Bueno, jo vaig arribar a ser empresari una mica per casualitat, també, perquè estava treballant en una empresa que fèiem complements pel grup Inditex. A partir d'aquí vam començar a buscar productes diferents i bueno, vaig descobrir el tema de les ulleres de fustes a través de l'esport que m'agrada a mi, que és l'esquinàutic. I vaig dir, ostres, per què no agafem aquest producte i l'intentem pues, muntar una marca. I a partir d'aquí bueno, vaig anar a explicar al meu pare. El meu pare ja era empresari, jo tenia 23 anys, molt jove, i em va dir, mira, no crec que estiguis preparat i poca experiència, però tindràs, bueno, serà com fer el teu màster, perquè n'aprendràs moltíssim. I a partir d'aquí va començar una mica l'aventura de ser empresari. Depèn del dia. Hi ha dies que molt, hi ha dies que no tant. Al final, bueno, una mica com la vida, tens coses bones i coses dolentes. Realment, si acabo valorant una mica tot i la balança, sí que m'agrada i m'agrada molt, i seria per, jo crec que per les coses que pots fer. Et diria visió, molt important, estructura, estructura mental de com estructurar l'empresa i de com fer-ho tot, i també iniciativa i emprenedoria, diguéssim, per fer coses, nous projectes i per seguir, bueno, avançant. Jo un dels valors que tinc molt és el valor de la gent, de cuidar bé la gent, de que la gent estigui a gust, de que senti part de lo que és l'empresa i el projecte, el respecte i el fer les coses ben fetes, el bueno, ser transparent i humà. Jo el primer que valoro en un treballador és que sigui bona persona. Això per mi és lo fonamental. Per molt bo que sigui, si no veig que és una persona neta i no és mala persona, no m'interessa. I després també miro que encaixi amb el tipus de perfil que és l'empresa. Em costa. És una cosa que costa, no és gens fàcil. Intento recolzar-me molt amb gent pròxima meva que em pot assessorar i que crec que té bons consells. I després moltes vegades també intento agafar-me una mica en perspectiva, sortir una mica del problema que podria ser per veure una visió més àmplia. Jo crec que del fracàs s'aprèn molt, s'aprèn inclús més que l'èxit. I com gestiono l'èxit? Pues el gestiono bastant amb naturalitat i bastant amb... No sóc una persona que tendeix molt a celebrar els èxits, sinó que és, valent, perfecte, ja hem arribat aquí, ara què anem a fer? Lo altre. L'equip el motivo bàsicament que jo, per mi és molt important que se sentin part de l'empresa i que realment agafin, s'empoderin, que realment agafin força i que vegin que són ells els que estan fent aquest projecte, que el desenvolupen, deixar-los el seu espai i que ells siguin les persones que realment fan créixer l'empresa. Vosaltres sou la gent bona que heu de portar aquesta empresa dalt de tot. I després els hi deixo molta llibertat per fer una mica el que ells creguin i que puguin desenvolupar-se. Per mi no. Per mi de vegades la vida és la meva família i els meus fills, les meves filles. Per mi l'empresa, evidentment que és una cosa molt important i que al final tenir una empresa és com tenir com si tinguessis un altre fill. Després li dediques moltes hores, la cuides molt i no passa de ser una de les coses més importants de la teva vida al final, perquè ja no és l'empresa en si, sinó és l'equip humà que tens a sota. Que em faci sentir bé? Doncs mira, quan vaig començar, que estava sol a l'oficina, estava mirant el Facebook i vaig veure que hi havia la Cristina Pedroche, que és una actriu i presentadora, i que tenia 600.000 seguidors a l'Instagram i al Facebook. I vaig dir, l'escriuràs, li diràs que ets un noi de Vic, que fa ulleres de fusta, que t'agradaria regalar-n'hi unes. Ja saps que això no et contestarà, perquè segurament molta gent ho fa. I allò que m'has trempit el mòbil, miro i veig Cristina Pedroche. I em va contestar dient, hola Josep, que sepas que jo normalment cobro 6.000 euros per un tuit, però m'encanta en tus gafes i te lo voy a hacer gratis. I sí, li vaig enviar, se les va ficar, em va fer publicitat i clar, per mi això, un nen de 23 anys, que una famosa d'aquest nivell, et contestés un missatge del Facebook, precisament, i es posés les teves ulleres, doncs va ser una cosa que, la veritat, que va ser divertida, l'anècdota. Jo crec que porta innovació, respecte cap a les altres empreses, moltes vegades. Al final, Budis és una empresa molt jove, és una empresa també
formada per gent bueno, de tot tipus d'edats, però també hi ha molt perfil jove, i nosaltres invertim molt en bueno, temes de sostenibilitat, temes de com podem tractar millor els treballadors. Anem ja una mica avançats en aquest tema, i després hi ha moltes empreses del nostre sector que tenen una mentalitat més d'abans, i que el fet de que pugin empreses joves i amb ganes i amb visió diferent fa que també s'hagin de ficar les piles d'adaptar-se a tot això. Bueno, nosaltres el que hem fet, hem treballat molt en tema materials, que utilitzem les ulleres, les fem amb acetat i hem aconseguit que el 80% de l'acetat sigui reciclat. Estem treballant en projectes d'agafar ulleres antigues, destrossar-les i fer ulleres noves. Fa 2 anys vam treure tot el que és el plàstic de l'empresa, vam començar a treballar amb materials molt més sostenibles i jo crec que això és una ordre del dia que tant la gent com les empreses ens hi hem de ficar perquè estem veient que realment hi ha canvis i s'ha de poder fer. Bueno, jo crec que a Catalunya ja en tema empresarial ja és una regió molt pionera, hi ha grans empreses, hi ha molta emprenedoria. Jo crec que Catalunya és un lloc de referència en tema empresarial, ja a nivell espanyol i a nivell europeu. Clar, quan ets empresari, sobretot quan l'empresa creix, que et vas donant més a conèixer i tot, sí que és veritat que bueno, la gent et pot mirar d'altres maneres, hi haurà gent que et veurà pues, d'una manera més orgullosa, et poden, sí, no sé ben bé com explicar-ho, eh? Però sí que és veritat que tu com a persona, la gent et veu amb uns altres ulls també, sí que és veritat. Jo m'agradaria que em recordessin com un bon jefe, un jefe que va intentar fer el millor per als treballadors i per l'empresa i intentar fer una empresa que la gent la disfruti, que la gent se senti realitzada i que la gent hi estigui a gust i que estigui contenta de formar part d'aquest projecte. Més que no pas de que l'empresa fos molt gran o l'empresa fos molt famosa, sinó que ens recordessin de dir, ostres, allà estàvem molt a gust treballant i era una bona empresa. A mi, possiblement, dels llocs que m'agrada més és Japó, per la diferència cultural que hi ha amb la resta del món. A Can Jubany. Els Ferrats amb patates fregides. House of Cards. El de Nike, Nunca te pares. Una pel·lícula, m'agraden molt les pel·lícules, n'hi ha moltes. Podria dir l'Intocable. Estar amb la família, a casa, un bon dinar, fer esport pel matí, poc més. I una bona migdiada. M'agrada molt el wakeboard, que és esquí nàutic amb taula. M'agrada molt la moto de trial. Estar amb la família i amb els amics. A llarg termini m'agradaria intentar tenir un equilibri a la vida entre família, negoci i amics, que de vegades és una mica més complicat, sobretot quan tens una empresa que creix i que creix bastant. Sí, sí. Aquesta va ser la Fira de París fa, deu fer, 4 o 5 anys, que vam fer un stand que estava inspirat en els superherois i la campanya tot estava inspirada en els superherois de la vida real perquè bueno, volíem transmetre una mica els valors de la vida real i de la gent quotidiana però transformada en superherois. I bueno, això va ser la Fira de París que em vaig disfressar de superherois juntament amb una clienta per fer la broma i bueno, va ser molt divertit.